ATV.cat. Viu el present. Hola, soc en Roscoeman. Benvinguts a ATV Sports. Aquest cap de setmana he anat a dos partits emocionats. Centre, Terrassa, Sol, Servei, Aroma, Cafè, Ambient, Somriure, Música i tu. La Rulla Cafè. Anglès van prendre el control de la primera meitat a través d'un joc molt net i molt precís. Bosch de Tosca estaven jugant bé, però no ho van poder amb el porter d'Anglès, que va fer dues grans aturades. El que significava Anglès acabarien la primera meitat endavant i en control. A la segona meitat, els gols seguien arribant. I ni tan sols un gol de consolació dels visitants podria treure del que va ser un brillant espectacle per als locals. A Calvo Joier hi trobaràs les primeres marques en rellotgeria del mercat, a més d'una col·lecció de disseny propi i exclusiu en joieria. Especialistes en la reparació de rellotges i altres peces, perquè tornis a lluir-les. Anglès van lluitar en la primera meitat i va ser una sorpresa quan Llagostera va prendre un avantatge primerenca. No obstant això, Anglès reaccionà bé i en contra de la lògica del joc van fer un gol per anihilar el joc. Llagostera va ser el millor equip en la primera part i va recuperar el liderat just abans del mig temps. En la segona meitat, Anglès va sortir més fort i empatat a través d'un gol en pròpia porteria amb l'alegria dels fans d'Anglès. El joc va acabar amb un gol més per cada equip. Abans de l'expulsió del camp del mànager de Llagostera. Cap a les grades, després de passar gairebé tot el partit queixant-se a l'àrbitre. Anglès van continuar defensant amb un empat ben merescut gràcies a una gran aturada del seu porter. Comença el dia amb bon gust a la pastisseria Piferrer. Mestres artesans des de 1840. Elaboració pròpia de pastissos, bombons i reposteria. Pastisseria Piferrer. Obert des de les 8 del matí. Malgrat, 5. Puis Benjamin A, 13. Alabi B, no. Bosch de Tosca, 0. Christianek, no. Alabi A, 2. Inventil 3. Sils, 2. Cadet 0. Llagostera, 6.
Segunda categoria Club Sport Anglès, 3. Llagostera, 3. Relaxa't. Sent les millors mans per a la teva bellesa i salut, amb productes de primera qualitat, com et mereixes. Deixa't cuidar per Ones. A partir de la setmana que ve, també us donarem els resultats de waterpolo. Gràcies per veure ATV Sports.